a totes i tots ens heu vingut. La veritat és que fa vaig veure aquesta sala tan plena perquè habitualment les xerrades que organitzem des de la secció el volum d'assistència no és tan gran i estem molt contentes. Com que la desobediència civil hi ha molta literatura, no aportaré jo gaire cosa, sinó que citaré a dos autors que són referents amb el tema. Començaré per Turó, que és un escriptor i filòsof nord-americà, és un dels referents teòrics de la literatura en la desobediència civil, que arran d'una multa per impagament d'impostos, que el va dur a passar una sola nit al calabosso perquè una tieta seva va pagar els diners al final, va escriure va fer una conferència que després va ser publicada, que es titula La desobediència civil. Aquest escrit va ser publicat el 1848. D'aquest escrit ja fa 169 anys i deixeu-me que comenci llegint literalment les primeres línies, perquè diuen: de tot cor accepto el lema que el millor govern és el que governa el menys possible. I m'agradaria veure que això s'aconsegueix aviat i sistemàticament. A la pràctica, això vol dir que el millor govern és el que no governa en absolut. I quan els homes estiguem preparats per això, aquest i no un altre serà el que ens donaran. Turó també afirmava que hi ha lleis injustes i es feia la pregunta de si ens acontentarem amb obeir-les o si tractarem de canviar-les, si seguirem obeint fins canviar-les o si les transgredirem de seguida. El relat de Turó acaba afirmant que l'autoritat del govern a la qual deia, l'autoritat del govern a la qual estic disposat a sotmetre és encara impura, perquè el govern pugui ser estrictament just haurà de comptar amb l'aprovació i el consens dels governats, ja que qui governa no pot exercir més drets sobre la meva persona i la meva propietat que el que jo li concedeixo. En la mateixa línia, però uns anys més tard, l'any 1969, totalment contemporani nostre, Joan Fuster escrivia Temptacions de desobediència, que és un text molt complet que el podeu trobar, de fet jo l'he tret del blog Prendre la paraula, que el seu gestor està aquí, Jordi Martí, i com és molt curtet, permeteu-me que el llegeixi literalment. No ha de sorprendre'ns que ara i a res, i sobretot en els moments de crisi col·lectiva, la llibertat tendeix a prendre la forma desobedient. Ja sé que ser lliure equival aproximadament a no haver d'obeir, però aquí em refereix més que res als esclats d'ira multitudinària, a les grans alegries populars, a les explosions de desgavell gratuït. No ens hauria de sorprendre, dic, ben mirat, d'ençà que el món és món, les classes dominants de tot arreu han procurat fer creure a la gent que l'obediència és el principi bàsic de la vida civil. Històricament, els homes esdevenen animals polítics quan aprenen a obeir en comú. Unes vegades, la doctrina vigent proclama que cal obeir determinades persones, carismàtiques i solemnes. D'altres, afirma que hem d'obeir les lleis i no hi ha massa diferència, de fet, entre una cosa i l'altra. Els pobles, així sinistrats, acaben per no veure's sinó obeint o desobeint, i en els instants de revolució o de festa donen el nom de llibertat a la seva necessitat d'insolència. En general, els pobles ens resignem a obeir. Contra tota previsió, les masses no sempre són partidàries de la democràcia. L'hàbit d'obeir el tenen tan arrelat que no saben imaginar-se lliures. O bé senten confusament una certa por a la desobediència. Fins i tot quan el sistema es presenta amb aparences democràtiques, el reflex d'obeir predomina. No oblida que l'operació correlativa a obeir és manar. Hi ha moltes maneres de manar, i en la majoria dels casos es tracta d'ordres dissimulades. Els discursos, la premsa, la propaganda en general, que impliquen sovint i tan sovint la passivitat del poble, no són en última instància també recursos autoritaris? I dels codis penals a les ordenances dels municipis o de la circulació, tota una xarxa, densíssima xarxa de preceptes i de vetos ens obliga a obeir cada dia més. A la pràctica ens deixen tan poques llibertats al nostre abast que qualsevol cosa que fem és ja impura i simplement desobediència. I de tant en tant ens agrada desobeir, deliberadament desobeir, o refusar-nos a obeir. També conegues de Joan Fuster. I sense anar gaire més lluny, en el capítol segon del Codi Penal Espanyol, que ara per ara és el que s'aplica aquí a Catalunya, el capítol segon porta la rúbrica de los atentados contra la autoridad, sus agentes y los funcionarios públicos y de la resistencia y desobediencia. I aquest mateix, que el Codi Penal es separa amb diferents títols dintre dels títols dels capítols i dintre dels capítols dels articles, aquest capítol que us acabo de llegir, que porta per títol el tema de la desobediència, està dintre de los delitos contra el orden público. A partir d'aquí, com us he dit al començament, hi ha molta literatura envers la desobediència, però des de la secció de drets humans
hem volgut entomar el repte de buscar referents pràctics. I què millor que un insumís que va viure les lluites contra l'obligatorietat del servei militar, en el seu cas contra la PSS, la prestació social substitutòria, que substituïa el servei militar, però que el legitimava igual, assumint les conseqüències. A vegades només havent d'anar al judici, en molts casos vam tenir molts insumisos empresonats arreu de l'estat espanyol. Per altra banda, la Gabriela Serra, activista desobedient a les AGIC, i sempre activa defensant els drets de les persones de tot arreu on ha treballat i que per les voltes que dona la vida, actualment i temporalment, està de diputada per la CUP Crida Constituent i va ser nomenada vicepresidenta de la Comissió pel Procés Constituent. D'estudi. Del Procés Constituent. Amb el repte de desobeir els preceptes de l'estat espanyol que limiten el dret d'autodeterminació reconegut pel dret internacional. Dues lluites desobedients en èpoques amb anys diferents, l'època militar, que miraran de posar llum a la pràctica de la